ha de mantenir l'escola? El que ha estat l'escola sempre. Un entorn per donar resposta als infants. Potser el que canvia ara, i no és fàcil, és que hem de donar resposta a tots els infants. És a dir, l'escolarització universal ens porta a donar resposta a tots els infants. Per tant, la primera cosa és entendre això. Les escoles es fan pels alumnes i nosaltres com a escola hem de garantir això, la nostra finalitat transcendent. La següent cosa és que les escoles estan per formar pel futur. Per tant, nosaltres hem de garantir que incorporem les estratègies 1, 2, 3, la tecnologia, per garantir que donem resposta perquè aquests nois i noies estiguin preparats amb recursos, amb esperit crític, amb fonaments per aquest futur. I això requereix dues coses que nosaltres crec que com a líders hem de tenir molt presents. Una, basar-nos molt en les evidències del que funciona en educació, perquè un dels nostres temes és a vegades la manca de temps, i l'altra cosa és també ve d'aquí la necessitat moltes vegades de no acumular coses que fem, sinó deixar anar. És a dir, si nosaltres volem anar a l'essencial, a vegades hi ha aspectes o coses que potser ens hem de plantejar si són eficaços i si les podem deixar fer. Sovint no som suficientment creatius per el dia a dia del centre. No paren de passar-nos coses, tenim moltes tasques a fer i no tenim aquest temps de parar i pensar que és tan indispensable per poder evolucionar. Hem de donar als nostres companys el temps, els moments i fins i tot aplicar dinàmiques, perquè ja ho sabeu, al claustre de la meva escola, al Marià Fortuny, som unes 40 persones. Si faig una pregunta i espero que tothom sigui creatiu, no serà viable. I, sobretot, crear el que es deia al vídeo, aquest espai de confiança, de totes les, com deia ella, 1.000 idees que sortiran, igual 10 són molt bones i ens ajuden a avançar al centre. Penso que la responsabilitat de tots els equips directius és això, el proporcionar a tots els docents aquest espai de confiança, de seguretat, per poder dir un disbarat i que no passi res i de poder llançar idees que segur que ens enriquiran en algun moment. En aquesta mena de cursa cap a la innovació que hem viscut els darrers anys segurament al sistema, és possible que alguns centres pressionats per la normativa, el context, fins i tot a vegades algun sector de la comunitat educativa, s'hagin limitat a innovar canviant el mobiliari o els materials sense arribar a replantejar segurament el seu projecte de base. Jo diria en primer lloc que cal temps. Temps per conèixer, per pensar, per posar en comú, en definitiva temps per canviar aquestes creences. Crec que també és necessari un lideratge que entengui que la visió necessàriament ha d'estar alineada en els valors. I, per tant, aquest lideratge ha de dedicar un temps a connectar amb les diferents creences de la comunitat educativa, però també penso que ha d'oferir espais de reflexió, de trobada, on es puguin plantejar o revisar aquests valors del centre. I, finalment, fa falta valentia per poder qüestionar, fer trontollar aquest què volem que passi, que comentava també en Carlos, i cert atreviment per poder superar aquells supòsits d'aquest preconscient que sempre han existit al centre, que ja segurament no encaixen amb el nou model d'organització. La meva escola està en un centre bastant de complexitat i penso que un dels majors reptes ha estat aconseguir la comprensió de les famílies de la visió educativa. I segurament l'altre repte ha estat com aconseguir que els objectius, curs rere curs, no es diluïssin quan tens un claustre que canvia força cada any. Llavors, és molt important documentar bé els acords, acollir, acompanyar aquests nous docents amb estratègies com, per exemple, el modelatge dins l'aula i també a la vegada ser capaç de trobar què poden aportar cadascuna d'aquestes persones que s'han incorporat, què poden aportar de la seva part al nostre projecte de l'escola. Una de les coses que penso que hem tingut que ficar molta energia és en aquesta visió compartida. O sigui, un cop tenim clar la visió, que sigui de tots, que és la clau que acaba de fer el canvi. El tindrà una bona planificació, uns objectius clars, quantificables, anar fent el seguiment de tot el que anem provant, si ens està anant bé, si ens està anant malament, tots aquests petits passets que fem fins a arribar una miqueta a la nostra fita, que sigui sempre compartit, que neixi del claustre. Aquesta comunitat educativa més propera que tenim, tots els professionals del centre, que anem a una, que ens ho creguem, que ho lluitem i que ho fem amb il·lusió. I aquest lideratge a mi m'agrada dir que és un lideratge amb ulleres progressives. Crec que una cosa molt important és la visió de futur. És a dir, mirar de lluny.
Si a mi em dius una cosa que no pot fallar mai amb un educador, és aquesta esperança activa, aquest pensar que el futur al final depèn de nosaltres. Això no és nou, això és Freire. No, això és pensar que realment nosaltres estem treballant per construir un futur que serà diferent, que pot ser diferent, depenent del que fem nosaltres i de com eduquem els infants que estan a l'escola. Fixeu que totes les estones anem esperança, creativitat, sense por, perquè la por bloqueja. La prudència ajuda, la reflexió ajuda, però la por bloqueja. Però hi ha un fet que és claríssim. La nostra tasca com a escola ha canviat. La nostra feina com a mestres ha canviat. I nosaltres com a educadors ho hem d'assumir. Del mestre genial, que era el mestre que explicava molt bé, jo soc biòloga, que explicava molt bé biologia, el mestre que s'ha d'adonar que la seva feina no és explicar molt bé biologia, sinó garantir que els infants que té les aules, des dels 3 fins als 18, aprenen, s'eduquen i l'escola els dona resposta des d'una perspectiva holística. Aquest tema és clau i fonamental. Aquest canvi de rol. Un líder, un director és líder quan fa aquest lideratge distribuït, quan fa aquest projecte compartit, quan d'alguna manera parteix dels gots mig plens. Jo diria que el que més em funciona és mimar tant com puc el meu equip. És a dir, tant d'un punt de vista professional com personal. És a dir, intentar que estiguin bé al centre, que se sentin a gust, que treballin a gust, facilitar també tant com puc les seves tasques docents, perquè siguin el màxim de sostenibles possibles, i acompanyar-los també des d'aquesta vessant més humana, pensant en la persona. Els anys també d'experiència a la direcció m'han ensenyat que he de pensar molt bé quines lluites val la pena lluitar. Sí. Quina quantitat d'energia i esforç vull dipositar en aquesta actuació, valorant quin impacte real tindrà, 1, en l'aprenentatge, la millora de l'aprenentatge de l'alumnat, i 2, en el funcionament, si no, de l'escola. I així aconseguim, potser mantenir una línia de menys cansament al llarg del curs. I després una altra cosa que és molt important com a líders del centre és el ser capaços d'acompanyar, però de fer-nos visibles que hi som. Al nostre despatx la porta ha d'estar oberta. La gent ha de saber que si té algun problema en algun moment ens ho ha de poder vindre a explicar. Ens hem de creure que nosaltres som una part d'aquest projecte, una part d'aquest equip, i que la nostra funció principal és ajudar els altres a que passin coses. I tornem al mateix de tots els vídeos, crear situacions còmodes, els professionals han d'estar atesos, s'han de sentir acompanyats, i la responsabilitat és dels equips directius al facilitar-ho. És que en educació els lideratges han de ser propers. Exacte. És a dir, els lideratges són de porta oberta, els lideratges són de passadís, els lideratges són d'aula. Als centres no tenim problemes, tenim oportunitats de canvi. A mi m'emociona, veure aquestes directores tan potents. No, és que és veritat. Mira, va, un aplaudiment.